I Ciutadans proposa que les escoles bressol de l'Hospitalet siguin trilingües, assegurant que l'etapa del 0 als 3 anys és clau per aprendre noves llengües. D'aquesta manera, els alumnes aconseguirien millors competències en idiomes i tindrien més oportunitats laborals a nivell europeu. L'Ajuntament ha rebut amb interès la proposta i tot apunta que seguiran amb les converses. És una manera d'adaptar l'ensenyament que es diu d'elit, adaptar-lo a l'ensenyament que tots tenim des del principi aquí a l'Hospitalet. Tenim unes escoles bressol que podem utilitzar, financiades per l'Ajuntament, ja que les financiem, fem un hospitalet de futur.